Ens trobem a dalt del pico de la serrania de Pàndols, a la cota 705, i els volem mostrar en el nostre programa perquè vostès comprenguen l'error que va tindre en aquells moments la nació espanyola. La batalla de l'Ebre fou una operació militar insòlita. L'operació fou preparada mesos enrere i es traslladaren barques de la costa a l'interior. Se'n construïren de noves i els soldats aprengueren a remar, a nedar i a construir ponts i passeres. La batalla es va iniciar a les 0:15 hores de la matinada del dia 25 de juliol del 1938, festa de Sant Jaume, quan l'exèrcit republicà va començar a creuar el riu per diferents punts entre Mequinensa i Amposta. Per la zona nord, Mequinensa-Faió, l'exèrcit republicà tingué un èxit inicial atravessant el riu i formant una bossa que aguantaria fins a primers d'agost. En una altra acció al sud, es troba amb serioses dificultats i foren deturades a l'altura d'Amposta, on tingueren que repassar el riu ràpidament i tornar al punt de partida. Per la zona central, l'operació fou un èxit. El pas del riu Ebre, Riba-roja i Benifallet va agafar per sorpresa les forces franquistes i el front s'enfonsà a favor dels republicans. Ascó i Flix foren ocupats i progressivament caigueren també en poder dels republicans Móra d'Ebre, l'ermita de Sant Gregori, Benissanet, Miravet, el Pinet de Brai, Bot, Prat de Comte, el riu Canaletes, l'ermita de la Fontcalda, la Fatarella, les Camposines, Corbera d'Ebre, l'ermita de Santa Madrona i les serres de la Fatarella, Perles, la Picosa, Cavalls i Pàndols. Les forces republicanes van arribar a les afores de la Pobla de Massaluca. A Gandesa van arribar també a les parets del cementeri, la cooperativa agrícola i les primeres cases de la població. Es tractava d'un important nus de comunicació entre Aragó i València. En 48 hores s'havia obert una bossa de 50 quilòmetres de fondària. Les operacions inicials havien estat un èxit, però ja no es passaria de Gandesa. El comandant franquista va ordenar la màxima resistència i començar a enviar reforços. La batalla de l'Ebre entrava en una nova fase, la més dura, amb l'atac constant de l'aviació alemanya. Durant els 4 primers dies de l'ofensiva, amb terribles accions aèries al damunt de les mateixes concentracions d'efectius, els ponts i passeres republicanes que es destruïen durant el dia i es tornaven a refer al llarg de la nit. L'exèrcit franquista, amb l'arribada d'importants reforços, va iniciar les seves contraofensives per recuperar el terreny perdut. Aleshores, es van produir les batalles més dures i aferrissades, els enfrontaments més sagnants i cruels, frontals, amb una gran concentració d'artilleria i intensos atacs aeris, fam, set, molta set i una calor sofocant que podria els cadàvers provocant un ambient irrespirable. Punta Targa, Puig de l'Àliga, Galleta, Quatre Camins, Vall de Canyes, Santa Magdalena, Santa Matrona, Serra de la Vall de la Torre, Cavalls, Cota 705, és a la que ens trobem en aquests moments, o Punta Alta, els Gironesos, el Turó de les Forques i Pàndols, noms que avui romanen en la memòria popular. Foren testimonis directes d'uns fets que van anar molt més enllà de la lluita armada i que gairebé assolits una ressonància mítica. A la Serra de Pàndols, a la cota 705 del terme del Pinell de Brall, les operacions van iniciar-se a les 5 del matí del dia 10 d'agost del 1938. Fot un xoc terrible entre les dues millors unitats dels exèrcits en combat. Primer, la 11a divisió del Líster, del 5è cos de l'exèrcit republicà, i la 4a divisió de Navarra, de l'exèrcit franquista. Aquestes operacions estaven comandades directament pel general Franco, per la part sublevada, i pel tinent coronel Rojo per la banda republicana. La batalla va acabar 5 dies més tard per l'esgotament total de dues unitats. Els comunicats de guerra d'aquelles jornades van llançar al món el nom de la Serra de Pàndols i de les seves cotes. A la històrica cota 705 van culminar els combats iniciats el dia 10 d'agost. Les tropes franquistes la van ocupar cap al tard del dia 14, després de perduda i recuperada en 5 ocasions, dintre el
marc més sagnant i cruel de la batalla de l'Ebre. Per exemple, la persona, el soldat que el ferien ja no sabien per on tirar mà, perquè com l'agarris tu baixes en un lloc de socorro o en un lloc d'altre. Perquè hi ha molt mal accés, no hi havia ni camins ni res, no tenien cap medi de comunicació ni tenien res. Sí, sí. I si no arribés per l'aviació nacional, per l'aviació, diguéssim, de l'alemana i italiana, i tota la nacional, doncs encara estarien ara, ja ho crec. No haguéssim pogut pujar mai. No. Però heu de comptar que de baix de Gandesa aquí dalt hi tiraven almenys 1.500 bateries, I estaven els buits i buits alemans que allò llançava igual que mosques, els projectils, en una condició que normalment de la banda nacional i republicana hi havia un 10, un 15% de fallo, però és que els alemans no n'hi havia cap, hi havia un 1-2%. Sí està, perquè jo n'he vist molts cents de projectils i també n'he desfet algun, i d'alemà no n'he pogut trobar mai cap. És molt senzill de comprendre. Després, quan se va acabar la guerra, que va quedar tot xavat, doncs què va passar? Potser perquè necessitaven ferro i llautó i plom i alumini, però què va fer? Els mandos que després van actuar i manaven. Doncs van dir, mira, ara per limpiar tot, què farem? Com la gent està una mica apurada, doncs comprarem tot el que vam llançar. Comprarem tot el que vam llançar, que nosaltres ja no hem de fer res, al contrari, ho limpiarem perquè sempre es pot preparar algú d'alguna bomba, alguna cosa, i ho limpiarem tot. I així va ser, en 10, 12 o 15 anys que va ser de l'any 42 o 43 o 41, no ho sé, que ho sé per gent que ho va viure i ja està. Doncs ho van limpiar tot. Després aquí de l'ara que estem, això ho vam repoblar tot, i la gent que venia aquí a plantar pins guanyava més fent els clors del que trobava que del jornal que li donaven. Sí, però això és garantitzat, no sé què jo li vulgui ara... Me'n recordo que ho dien. No, ara jo li vulgui dir... Si per exemple es trobaven una espoleta que normalment fan 1 quilo, les nacionals fan 1 quilo, 3/4 1 quilo. I era metal? I era metal, era llautó. Doncs un quilo de metal o de bronze valia 40 o 50 pessetes. Els jornals daven 5 duros i a 30 pessetes. Molt bé. Per això va vindre tanta gent aquí, Sí, home, sí. Jo me'n recordo que ho dien, Sí, ho van repoblar tot i va durar bastants anys. Aquí, després, quan se va acabar, la gent de Gandesa pujava a veure-ho. Feia tremolar. Estaven tots els puestos que tenien, les trinxeres, i estaven així abocats i mig desfets, i disbarats. I fins que després ja van fer pregons pels pobles, que anés gent voluntària a replegar-los i colgar-los. I molts els van baixar a Gandesa, allí al sortint per Cabater, hi havia una sénia que li diuen la sénia del Xollat, una sénia que es feia hort, allí van obrir unes tanques molt grans i allí anaven els carros, allí colaven els carros a la sèquia i mira, es ficaven allí i anar buidant, però no un, 50 o 60 o 100. Doncs mira. Ens trobem aquí en el Puig de l'Àguila. Nosaltres anem recorrent els punts conflictius que van haver a través de tots aquests mesos en unes luites infernals. Com veuran vostès, tot són montes, tot defendible, i aquí les batalles van ser molt encarnissades. Franco mai va permetre que ni la més mínima retirada tàctica quedés sense resposta. En conseqüència, va resoldre atacar les forces republicanes. En un total de 300 aparells de l'aviació nacional es van concentrar en l'Ebre. La tàctica consistia en llançar un intens atac artiller i aeri sobre un punt determinat i una àrea reduïda. A continuació, es llançaven a l'atac petites unitats. El cap de l'artilleria nacional era Martínez Campos. Sota la seva adreça, la batalla de l'Ebre es va transformar en un gran duel artiller. Va ser l'única vegada que es va aplicar a Espanya la fórmula clàssica i assassina elaborada per Foch i Pétain durant la Primera Guerra Mundial, que l'artilleria conquerís el terreny i la infanteria l'ocupà. El primer contraatac nacional d'aquestes característiques va tenir lloc el 6 d'agost, quan va ser reconquerida la Borsa Nord entre Mequinensa i Fallón. Bueno, veuran que aquí detrás de mi tornem a tindre una tacota que també va haver una gran lucha. Aquí estaven els legionarios que tenien que guardar a tota costa Gandesa. Enric Alister els va replegar per la part de Riem del Sur i aquí va haver una gran batalla. En aquests moments, diuen el Pico de la Muerte,
el pico de les viudes, perquè aquí, clar, el Moliner de Molts, pues, així no s'ha quedat. Ja veuran vostès que este monument el van fer pels legionarios. El 11 d'agost es va preparar un contraatac contra la Serra de Pàndols, cadena de muntanyes situada al sud. El dia 14, Lister va cedir la cota Santa Magdalena. El 19, Yahweh va llançar un altre contraatac contra les posicions republicanes en el vessant septentrional del Monte Gaieta. Aquest atac també es va veure coronat per l'èxit. El 3 de setembre va llançar un atac els cossos de l'exèrcit de Yahweh i García Balinio junts. Gandesa va quedar parcialment alleujada del cèrcol que sofria i els nacionals van conquerir el poble de Corbera. D'aquesta forma, el curs de 6 setmanes, la República va perdre uns 200 quilòmetres quadrats de terreny. Ens trobem aquí en el Coll del Moro, on Franco tenia l'observatori per dirigir la gran batalla que es va lliurar aquí l'any 38 al pas dels republicans de l'Ebre a la part sud de ditxo riu. Ara bé, m'estic donant compte que d'aquí jo pels prismàtics he vist a la meva esquerra Corbera, a la dreta el coll està més a la dreta meva està Pàndols i a l'altra està la Serra Cavalls, on va haver una lucha tan enorme entre espanyols. Com veuran, aquí estem al punt exacte d'on estava Francisco Franco en tot l'estat major. Aquí tenim les trinxeres, les mateixes trinxeres de l'any 38. Estan aquí de testigo d'aquella gran batalla entre germans. Bé, senyor Casimiro, explique'ns, quan el van quintar vostè? Quan me van quintar? Sí. Ja dic, a l'octubre del 38. I on va anar? Pues, vam pujar a Saragossa, ens vam entregar i després vam anar al frente de Catalunya per ir al Segre. En 18 anys, què pensava de la guerra? Jo pensava que són coses ruïnes, com ara penso, perquè quan un és jove, no ho pensa com ara. Ara jo ens amagaríem, ho fugiríem, però quan un és jove... El dia 20 d'octubre. A l'octubre? Sí, senyor, del 38. Sí, que el front de l'Ebre ja havia passat. Vostè va arribar ja quan estava? Jo l'Ebre ja no el vaig sentir nomenar, però no el vaig veure l'Ebre. Llavors, quin destino li van donar? Quin destino? Soldat. Jo anava, ja ho he dit antes, en les cartutxeres. Érem una companyia de depòsit a Saragossa. I d'allí enviaven expedicions al frente a lo que se necessitera. I ens van destinar a sanitat i vaig sempre servir. Vostè estava a la retaguardia? A la retaguardia. Al frente, però, per exemple, estem aquí a Cabanes i detrás del coll està el frente. Nosaltres estàvem resguardats. Bé, explica'ns, havien molts de ferits i molta gent... Se'n recorda d'això? Jo me recordo que van dir que hi havia sobre uns 3.000 baixes. Sempre hi ha més ferits que baixes, perquè jo al frente em vaig colgar en la pala de morts. No molts, saps? Però 3 o 4. Però de ferits sempre han hagut un tanto per ciento més elevats. A cada un ferit que portàvem a la camilla
en portàvem 3 o 4, 8 o 10 detrás a peu, que anàvem en cabestrillo o coses així. Pues aquell pont que portàvem a la camilla i de nit fosc vam passar com si passàrem pel carrer, i quan vam tornar, que era de dia, teníem temor de passar per no caure de dalt baix, perquè només hi havia caminer de ferradura al mig de la carretera i vam passar per allí com si nada quan ho sabíem. Quant de temps va estar vostè fent la mili? La guerra i mili? Jo vaig servir 27 mesos, però la guerra es va acabar a l'abril del 39. Home, doncs jo sempre he estat bé al frente i de soldat també, perquè després vaig estar 22 mesos de sanitari a Huesca i allí mos governaven bé i poca feina, doncs mira, què te dic. Vostè va estar al bando nacional, que es diu, al Franco va estar vostè. Vostè va estar en Franco? Jo vaig estar en Franco perquè les circumstàncies van portar-ho. Resulta que d'aquí a Càlix, quan va passar al frente, me'n vam anar a l'Horta, allà a Penyíscola, que teníem una horta. I allí hi havia familiars i mon pare en un ferroviari, que érem amics, que per l'assumpte de les bombes dormien allí en la caseta al costat nostre, doncs mos van fer amics, i aquell ferroviari era maquinista. Se'n van anar a l'estació de Penyíscola i se'n van anar cap a Castelló. I jo també volia anar amb mon pare, però les dones se van posar a plorar perquè no quedava cap qui portarà el macho, qui se'n cuidarà, no sé quantos. I mon pare diu, pues queda't. Jo com era xicuelo, perquè encara no tenia 18 anys, quan entonces, pues me vaig quedar. I quan va vindre bé, pues això era a l'abril, i a l'octubre va passar això que vam anar cap a Saragossa a entregar-nos. I aquí al poble com se'n van anar? Aquí se'n van anar? Més de gent del poble se'n van anar amb vostè? Home, un altre que era del meu trimestre, un tal Remigio. Els altres se n'havien anat. I després, cap allà al desembre, encara van pujar 3 o 4 més de la mateixa quinta. Són els últims que... Això ja no van anar ni al frente. Suposo que quan s'està al frente, o com vostè va estar, l'aviació deu fer molta temor, no? L'assumpte estava en que vies clar això. Quan venia l'aviació dels Rojos, la dispersaven i en seguida fugia. I quan venien els nacionals que ametrallaven els Rojos, doncs aquells feien la feina i a fugir. Sí. Hi havia un poble que no hi havia ningú. I per fer foc, saps què van fer? Ja no hi havia ni portes, arrencàvem els marcs de les finestres. Els marcs, les fustes dels marcs, els arrencàvem per fer foc. De menjar en tenien? Per bullir-nos les samarretes o camises que les portàvem plenes de polls. Menjar, van patir molta de gana, menjar en tenien o no? De gana no em van patir. L'única cosa que una volta, per una pista que van fer els Rojos, com una carretera per aquests montes, doncs anàvem per allí perduts perquè vam estar 2 o 3 dies sense el subministre. Vam arribar i vam trobar un camió de sacs de pa dels Rojos, abandonat perquè va volcar o no sé què va passar. I aquell pa ens en vam omplir els macutos i
i fet de compte que fèiem com les rates, no podíem, ni el gabinet ho podíem tallar de sec. I allò menjàvem. Això va ser 2 dies, saps? No. Ja, després ja no. Mira si vaig dir gana que quan se va acabar l'ofrente, un carro de la companyia el portava encarregat de menjar, perquè quasi sempre menjàvem carn. I després jo, un soldat que era d'aquí Santa Bàrbara, que era mestre, però no era de Santa Bàrbara, però vivia més gran que jo, aquells xicons. Anàvem passejant, que estàvem en un poble allà a la frontera, tocant a aquell Puigcerdà, estàvem en poblet. I allí me'n vam anar a passejar. I en això, per la carretera, una carretera que s'anava cap avall a Ripoll, me pareix, pues mos ve un soldat en una rama de ganado. I diu, ¿a dónde vais? Si ahí arriba están los fascistas. Ai, me cago, aquell company meu diu, los fascistas somos nosotros. Lo vam entregar allí als jefes, aquell xicot, i portava 40 ovelles, almenys, i me'n van guardar unes ovelles natros. I aquelles ovelles se'n van vindre a Extremadura, en el tren. Ens trobem pràcticament al centre de Gandesa i hem vist convenient rodar el cruce tan important que hi ha aquí, que en la batalla de l'Ebre va ser de gran interès. Per una part veuran que va a Mora, per l'altra part al Callís. És paradòjic pensar que en abril del 38 les forces republicanes baixaven aquí en desbandar perquè en Maella van tindre una gran lucha, l'artilleria de Franco els va fer fugir i se'n van anar tots desperdiganats fins a trobar la costa. Però el més gran del cas és que en el mes de juliol resulta que a l'arribar que van cruzar l'Ebre, els de la República, se van trobar que la carretera de Xarta, la carretera de l'Ebre, d'aquí de Mora, estaven totes tallades. I l'únic que li va quedar a Franco va ser la carretera de Maella, però en van baixar totes les forces que ell traia de tots els frentes. Va treure les forces hasta de Badajoz, o sigui, va treure les forces d'Extremadura, tota Extremadura, i se van donar compte que això no va en sèrio i gràcies a aquesta carretera que li va quedar en ell va poder governar de forces tota aquesta batalla tan cruenta que del juliol crec que va durar fins el novembre. La batalla principal va tenir lloc a Gandesa. Aquesta ciutat va ser atacada per Lister dia i nit. L'1 d'agost, la 15 Brigada Internacional va llançar el seu atac més dur sobre la cota 481, situada enfront de Gandesa, i que era la clau de la defensa de la ciutat. Una vegada més, la llista de baixes va ser molt elevada. El 2 d'agost va quedar contingut l'avanç republicà. El front s'estenia des de Fallón a Xerta, però en un sortint en l'extrem oriental que deixava en poder dels nacionals Villalba dels Arcs i Gandesa. En el nord, la borsa entre Mequinensa i Fallón tenia 15 quilòmetres al punt més ample. Els republicans es van disposar a cavar trinxeres. El fracàs de la tentativa republicana de prosseguir l'avanç es va deure probablement a fallades tècniques. Els pesats tancs republicans només podien passar l'Ebre en un pont de ferro i la seva construcció requeria massa temps. A més, la infanteria republicana va acudir al capdavant a peu per la escassesa de camions. Ens trobem aquí en la venta de Camposines, a uns, no sé, hi haurà 3 o 4 quilòmetres o 5 de Gandesa. Aquí, en esta venta,
estava el mando de la República, comandat pel general Modesto. Un dels tres que hi havia estava Enrique Lister, Modesto i en Fayón Mequinensa Tauenya. Aquí, segons informació que vos han donat, aquí va haver una gran batalla. L'amo d'aquí dels Camposines, era una xarra que vam tindre en ell, ens va dir que els morts aquí estaven, s'estaven tocant. Vostès comprendran la magnitud perquè hi haguera tant de mort aquí en este sector que estem ara aquí. Teníem a l'esquerra, teníem ja a la final de la Serra Cavalls i dalt, pues, tots els que baixaven de Villarba dels Arcs. Terribles mesos els de setembre i octubre del 38. No va haver dia ni nit sense combat i es va reconquerir el terreny pam a pam. Les Camposines van resistir a les tropes franquistes que van tardar 36 dies per avançar 7 quilòmetres. Serra Cavalls i Pàndols van ser sometudes per esclats estremidors com si una enorme convulsió subterrània amenacés amb destruir aquell bocí de terra catalana. Masses d'hòmens van xocar entre ells durant 8 setmanes. Solament els dies 29 i 30 d'octubre es calcula que van tirar-se 9.000 tones en projectils d'artilleria i 8.000 tones de bombes d'aviació. L'acció de l'artilleria que va precedir a l'atac franquista va durar 4 hores. Les posicions republicanes van ser sotmeses al bombardeig de 175 bateries nacionals i italianes i més de 100 avions. A continuació es va llançar a l'atac el cos de l'exèrcit del Maestrazgo a les ordres de García Boliño. La batalla en els cims de Cavalls es va prolongar durant tot el dia, però a la nit aquelles muntanyes havien caigut en mans dels nacionals i amb ells 19 posicions fortificades i tota la xarxa de defensa republicana. La pèrdua de cavalls va suposar un dur cop per la República, ja que aquelles posicions dominaven tota la regió. Les esquadrilles italianes i la Legió Còndor sobrevolaven les línies republicanes sense ser atacats per les insuficients defenses antiaèries ni pels caces republicans. Molts dels caces republicans eren totalment manejats a causa de la falta de pilots amb experiència. Un gran nombre de mosques i xatos van ser destruïts, resultant molts pilots morts o ferits. La majoria dels pilots russos més competents havien estat evacuats. La República havia perdut el domini de l'aire, amb el que quedava desvirtuat l'avantatge que suposava el fet de dominar les elevacions de terreny. Durant la contraofensiva, l'aviació nacional va arribar a llançar 4.500 quilògrams de bombes diàries, però els enginyers republicans eren de gran tenacitat i reparaven els ponts abans que acabés el bombardeig. Deu anys ja me n'anava, perquè va ser quan va estallar la guerra, l'any 36. Jo tenia 10 anys i quan tot això de la Serra de Pàndols i el foc de Corbera i Gandesa, ja tenia 12 anys. D'aquí a Gandesa t'he de pensar que hi havia molt moviment de soldats i portaven, hi havia dies que quan feien el combat, que agafaven presoners de baix de la part de Camposines i Corbera i els passaven tots per la farola. I en un dels casos hi havia un soldat que era ranxero dels nacionals i omplien les peroles de l'aigua allà a la farola que diuen. I pujaven un d'aixòs de presoners i el ranxero que omplia la perola se va trobar la casualitat que passava el seu germà que estava en la zona de la República. I quan va ser l'últim moment de la batalla de la Serra de Pàndols i Cavalls, van començar a les 8 del matí. Avions que baixaven de dalt de la part del Canyís que tenien el camp d'aviació allà dalt. I van començar a les 8 del matí fins a les 10 de la nit, no va parar el bombardeig, sempre hi havia de 50 a 60 avions per damunt de les dues serres. I a les 11 de la nit ja s'havia acabat el foc, que estaven totes les muntanyes il·luminades que havien entrat els nacionals.
Jo mateix estava, quan en la part dels nacionals, estava de mosset en un moro, que li ajudava a portar aigua perquè feien pastes, i les venien als soldats. I quan teníem uns ferros llargs, punxàvem els paquets de les galletes i a córrer, perquè hi havia molt poques coses de menjar, si no anàvem a les cuines dels soldats. El meu pare estava a dalt al Canyís, refugiats allà dalt, i la meva mare i jo, per a guardar casa, vam baixar aquí baix, quasi tota la batalla de l'Ebre. En un demà, que ja estava el meu pare aquí baix i tot, que va dir que la van fer pujar? No, vam anar per veure-ho, perquè nosaltres de dalt d'un terrat, que ens venia cara la serra de Pàndols, vam veure de matí fins que es va acabar, tot el dia vam veure la batalla, dels avions i les bombes que explotaven, i el moviment de soldats. I a les 10 o les 11 del matí d'un demà, i vam pujar dalt de Pàndols. El meu pare, un veí de davant de casa nostra i el fill, que ja és mort, i vam pujar dalt. I allò pareixia un cementiri, igual perquè trobaves un cap espargit per aquí, un braç per allà. Hi havia nius de metralladores que estaven els soldats, allà inclús morts, els 4 o 5 que anaven de proveïdors. Suposo que li ha marcat en la seva vida ser un nen de la guerra o no? Doncs no, només ens ha quedat seqüeles i records, m'entén? D'alguna tonteria descarregant fulminants, que la millor petava la mà. A vostè li ha passat alguna cosa també? Doncs me va fer aquí a la mà un fulminant que l'estàvem descarregant i em va petar i per això me van començar a curar a uns bancals que hi havia a 1 quilòmetre i mig del poble, que tot eren bateries antiàries, o sigui, bateries de l'8,8 alemanes. I allí va ser la primera cura que em van fer dels alemans. No s'oblida mai aquesta lliçó. Hi ha lliçons que has pogut anar a escola i al cap d'uns anys te s'han oblidat, però aquesta lliçó no s'oblidarà ni s'oblida mai. I Déu vagi que no em vingui cap mai més. S'havia de saber, però molt llarga, que la convisquessin molts joves que ho ignoren. Ignoren perquè no veuen el mal que poden arribar a fer. Perquè només pensen avui, ja està bé que es divertisqui la joventut, però el que es va passar després, el que es passa ara, estem quasi en uns principis que no torna a passar el que va passar després. Sí, ja una vegada ja van passar que van marxar de la serra de Pàndols, cavalls i els 4 camins de les forces republicanes. Després la gent del poble ja es va concentrar altre cop a casa i es va seguir treballant, el normal, el que tenia terra, el que tenia paleta, a paleta, apanya el poble, que estava molt... A mi, quan la guerra, tenia una bicicleta, que n'hi havia molt poquetes, però jo ja en tenia una. I en tot el maniquitó de la guerra me van prendre les 2 rodes de la bicicleta. I una vegada es va acabar la serra de Pàndols i tot això, nosaltres teníem una finca davall mateix de la serra de Pàndols i anàvem a treballar allí. I jo a la migdiada el meu pare me deixava anar en un matxo que teníem, en la Sària i l'Obardó, a buscar bales per a vendre-les, per a poder comprar les rodes. Sí, hi havia molta gent que arreplegava, inclús del poble, moltes vegades els homes treballaven a la terra. I les dones, se n'anaven per a la serra de Pàndols en un cabasset, en un saquet i una eixadella i a buscar bales per a poder fer quartos, per a poder menjar. Per últim, troba que, a més, això pot explicar-nos el que significa una guerra per a una gent com vostè i per a un país com aquest? Pues, el que significa és una guerra per a la gent que som com nosaltres i més jóvens, és un retras molt gros per al país. Ens trobem aquí a Punta Targa, aquí a la meva esquerra, 4 camins, veuran vostès que per la part de detrás ja veuran que és la Fatarella. Va ocorrir els fets històrics aquí el 19 d'agost de l'any 38, aquí en Punta Targa. A la meva dreta veuran un monument Tercio Requetés de Montserrat i a la part de baix, a uns 300 metres, estaven les forces republicanes. Van començar les hostilitats en 810 requeters de Montserrat i a les 8 de la tarda acabava el combat i ne quedaven 100. Això els vol dir vostès la magnitud del combat. Fins arribar a l'extrem que els republicans van dir alto el fuego perquè ells pogueren replegar els ferits i tota la morts que s'havien fet en aquell combat. El dia 9 d'agost es produí una altra gran ofensiva franquista.
les baixes de soldats van ser molt elevades. Un dels punts on la lluita va ser més ferotge va ser l'indret conegut com a Quatre Camins, situat a uns 2 quilòmetres de Villalba dels Arcs i on hi confluïxen les carreteres cap a la Fatarella i la pobla de Massaluca, Batea i Gandesa. I passa també per aquest punt del camí que porta a Corbera d'Ebre, per la vall de Canyelles. Damunt d'aquest encreuament destaquen 2 turonets de poca importància, però que dominen totes aquestes rutes. L'un, dit de Quatre Camins, i l'altre anomenat Punta Targa. Entre una i altra posició, la distància és mínima, d'uns 300 metres escassos. Va ser aquell lloc precisament on va patir més pèrdues humanes els components del terç de requeters de Nostra Senyora de Montserrat i on es va produir un dels fets més dramàtics d'aquesta batalla. Ens trobem aquí, en la Fatarella, i avui podran vostès comprovar després, quan veguen el nostre reportatge a Racó de Federico Valls, veuran nada més i nada menys que un veí de Canet lo Roig, el senyor Hilario, un home molt simpàtic i no podran comprendre vostès mai en la vida l'edat que té i lúcid que està. Nada més i nada menys que ha estat assentat rodant el programa damunt segurament d'una trinxera que ell va fer l'any 38, el juliol, el 25 de juliol de l'any 38. Hilario Jaime Tena. D'on és vostè, d'on és? De Canet lo Roig, província de Castelló. Sí, i l'estada de vostè aquí a este monogràfic que fem sobre la batalla de l'Ebre és que vostè a quin any va estar? L'any 38. Sí. Hem de dir que on ens trobem en aquests moments? A veure que no, això. La Fatarella? La Fatarella, sí. I què feia vostè aquí a la Fatarella el 38? Pues fortificar tot això, fer trinxeres, nius de metralladora i alguna alambrada. Bé, faci una miqueta història de com vostè va ingressar a l'exèrcit de la República. Jo vaig entrar el dia 8 de març, me vaig presentar a Castelló. Allí vam estar fins el dia 13 d'abril. El dia 13 d'abril vam sortir de cara a Catalunya. D'allí anàvem a Lleida. I de Lleida ja vam passar a Vilella Baixa. Vam participar en els atacs d'allà de... ja no sé com se diuen. Bueno, vam participar en uns atacs també allà. I a la Granadella ja vam... Vostè en quina companyia estava? En la segona companyia. Del batalló de sapadors del 15 Cos d'Exèrcit. Continua, a la Granadella què van fer? A la Granadella, doncs, mira, totes les nits a fer trinxeres i tot el que he dit, nius de metralladora, alambrades, això és el que vam fer normalment aquí. Hilario, los sapadors, el que va ser... Val tindre molta història quan va ser la batalla de l'Ebre, degut a que quan sí, el dia... aquí a l'Ebre vam tindre molta història. El batalló eixe tenia molt d'èxit, llavors. Tenia molt de crit, pels diaris i tot anàvem en altres, no sé. Algo podíem fer. I què és el que feien vostès? La nit del 25 de juliol, què van fer? Se'n recorda vostè què van fer? Van travessar el riu, què feien? Què van fer? Sí, que vam saltar el riu per Ascó, en unes barquetes de molt poca monta, que no sé com ens vam ofegar tots, però van passar. Sí, i què feien? Què feien passarel·les? Què és el que feien vostès? Fèiem unes passarel·les. La passarel·la consisteix en unes barquetes o en uns barrils. Després, a damunt, unes planxes, i allò ho sujetaven perquè el riu no s'ho emportera. I així ens fèiem les passarel·les. Bé, l'endemà que vostès van cruzar, que van formar els ponts, què va passar llavors? Què va passar a l'aviació? Doncs mira, ens vam refugiar a una canterilla i en tot el dia quasi no vam poder treure el nas, perquè l'aviació sempre estava damunt. Allí vam haver passar el dia molt ruïn, quasi no vam poder sortir. Què feien? Feien el pont i els ho tombaven, què passava? Sí, doncs els que estaven al pont els estaven construint, però també els anaven tombant, els anaven destruint. I així mira, anar fent des que... Això és el que vam fer. Vostè, de Canet, i vostè sabia nedar, senyor Hilario? Poc per a l'Ebro, perquè només vam preguntar si sabíem nedar o no. Més, mira, jo per a nedar en puesto normal sí, però per passar l'Ebro no. Si s'han baixat, adiós.
Bé, vostè a la primera línia de foc no va estar, però sí que va estar entre trinxeres. Sí. Trinxeres del bando de Franco i trinxeres de la República. Sí, al mig fent alambrades. I què feien? Feien soroll de nit? Què és el que Oi, pues claro, quan vam entrar, pues ens procuràvem de no fer molt de ruïdo, però després vam veure que igual mos sentíem, vam dir, bueno, pues si fem ruïdo, què fem? Que aquí nosaltres, mira, mà de mall i a picar i res més. Què és el que feien? Ficaven alambrades, no? Alambrades, sí, fèiem alambrades. I això és el que fèiem, sí. Bé, la millor part de la batalla de l'Ebre vostè la va passar aquí al lloc que estem, a la Fatarella. Sí, la Fatarella, la major part de l'Ebre. El que tota aquesta zona de per aquí, aquestes trinxeres d'això, aquesta companyia és la que estava. Sí. Vostè quan va ingressar a l'exèrcit no li van donar cap fusell? Què li van donar? Quins anys li van donar? A mi de fusil no me'n van donar cap. Va estar la retirada, que vam estar a la Granadella, allí ens va reunir el capità i ens va dir que havíem de comprar un fusil i me'l vam agarrar. Vam estar uns dies que pront es va acabar. Ja. Bé, després, quines anys tenien vostès per treballar? Perquè vostès que treballaven de nit, com ho feien? Nosaltres de nit. Nosaltres, quan se prenia el sol, doncs ja havíem sopat. I anàvem de cara al frente i a fer trinxeres i a los arreus que teníem pues un pic, una pala i un cabàs. Res més. I no res més. Sí. Això és el que teníem nosaltres. Sí. Vostè estant a la Fatarella, què sentien? Los avions, l'artilleria? Home, claro, sí. Ja ho crec. Sí. Molt bé. Ve el moment de la retirada, perquè vostès se n'enteraven que la guerra anava malament. Sí, claro. Sí, no mos ho dient, però ho compraríem. Vèiem que cada vegada amb menys. Sí. I van anar apretant i van vindre que sortir llevat. Ja. Llavors, què van fer? Se van retirar? On va ser la retirada de vostè? Jo aquí, per Flix, per una passarel·la de Flix. Va ser presoner, no? Van fer el presoner? Sí, nosaltres vam anar retirant, llavors vam estar 4 dies retirant i fins que vam arribar aquí a dalt de Valls i allí ens van fer prisioners. Com va ser? Com el van agarrar presoner? Com va ser? Se va entregar a vostè o com? Pues va ser això. Ens van agarrar i ens vam entregar, claro. Allí a Moàs ens vam quedar allí i com ens van donar compte ja no podíem sortir. Ja ens estaven colant per dins. Si sortíem estava en perill d'allò. I ens vam entregar allí. I llavors què va fer? Després què va fer? Un camp de concentració? Doncs d'allí vam anar a Vimbodí. De Vimbodí a Saragossa, un camp de concentració. Allí vam estar un dia o dos i d'allí a León. A León vaig estar mig any, al camp de concentració de Sant Marcos, mig any. I al cap de mig any formen un batalló de treballadors i ens porten a Oviedo. I allí vam construir un hospital psiquiàtric. Hasta que se va desfer el batalló, entonces ja per a casa. Se van acabar a casa? Sí. A vostè, quan s'incorpora a files, quants anys tenia? Jo, 18 anys. I en 18 anys, un jove, què és el que pensa de la guerra? Pues entonces, com eres jove, no penses tant com pensaria ara. Perquè la joventut, mira, on anem, ignoràvem encara, però després vaig conèixer el que és la guerra. I per vostè, la guerra ha estat un trauma en la seva vida? Vol dir que una cosa que el va... Molt. A mi me va partir la vida. Perquè tota la joventut i després tot el demés, la meva joventut se va perdre. Sí. I anècdotes li devien passar bastantes, no?, durant fent els ponts i... O no? O eren treballadors ja? Sí, nosaltres no, treballàvem i fèiem això, el que... Sí. I era difícil fer aquests ponts i això? Home, això ja venia tot muntat. No calia més que tirar, diguéssim, de les sabates que diem per a fer els pilars i després anar col·locant les peces. Allò que ja estava tot construït, allò. Sí, estava bastant bé, no? Estava preparat, sí. I llavors vostès m'ho dit que treballen per la nit. I què feien? Cavar en trinxeres, no? Claro, cavar trinxeres. Aquí mateix al lloc que estem? Aquí mateix això segur que hi he estat, segur. Què feien? Treballaven tot el dia? Com ho feien, això? No, de nit, tota la nit. Tota la nit. Nosaltres de dia ens retiràvem 1 quilòmetre més o menys i descansàvem i tot el dia el mateix. Hilario, suposo que en aquests moments, què sent vostè de tornar a trobar... Perquè vostè des de l'any 38 que no ha tornat més aquí, no? No, i ni pensava de veure-ho,
perquè, mira, aquí m'havia de dir que jo m'havia de veure aquí avui en això, però, bueno, estic molt satisfet de que he pogut veure el que nosaltres vam construir i el sacrifici que vam fer. Bé, i la seva vida després torna al poble... Com va ser la tornada al poble? Els pobles... No, jo al poble quan vaig baixar no em va dir ningú res, ningú, vull dir que bé, que hi havia poble que hi havia molt de jaleo, a mi no em va dir ningú res. Sí, perquè vostè era una bona persona, no? Allò dir. Home, jo me dic que sí, si algú té alguna cosa que digui, ho diga, no tinc cap d'allò. Bé, Hilario, suposo que avui estan aquí, doncs, bueno, li ve als records algunes coses, no?, de la gent, perquè hi havia molt de soldats aquí, no? Veritat? Home, claro que sí. Doncs molt bé. Pues bueno, Pues bé. això és tot el que jo puc dir. Sí, molt bé, Hilario. Suposo que el pensament de vostè està de que no torni a passar el que va passar, no? Jo, sobretot, ho dic, que sobretot que no vingui una guerra, que és el més ruïn que hi ha al món, que ho tinguin en compte els jovens, que ells, com no ho han vist, no s'ho creuen el que és una guerra. El dia 7 de novembre, després de la perduda la posició de Montepicosa i la forta comesa dels blindats nacionals van acabar de convèncer a la República que la batalla de l'Ebre estava perduda. El dia 10 de novembre només quedaven 6 bateries republicanes a l'oest de l'Ebre. Van ser abandonats els últims punts defensius. El poble de la Fatarella, situat a la part alta d'una lloma, va caure el dia 14 de novembre davant les forces de Llaure. Les últimes fases de la batalla es van demorar a causa de les primeres nevades que van caure sobre el camp de batalla. Les restes de l'exèrcit republicà de l'Ebre van ser repassant el riu. L'última en fer-ho va ser la brigada 13, una de les primeres que havia partit a l'assalt 4 mesos abans. A les 4:40 hores del dia 16 de novembre, el pont de ferro de Flix era volat amb explosius, incomunicant dues ribes. El dia 18, Llaure obstaculitzà Ribarroja, del Túria, l'últim cap de pont dels republicans. La batalla de l'Ebre havia acabat. Ha hagut controvèrsies sobre el nombre de baixes ocasionades en aquesta batalla. Probablement van ser unes 50 o 60.000 en cada band, 106.500 els homes morts en el band nacional i segurament entre 10.000 i 15.000 en el band republicà. Ambdós exèrcits van perdre gran quantitat d'avions, però mentre Franco podia reposar ràpidament les pèrdues, gràcies a l'ajuda d'Alemanya i Itàlia, la República, que es trobava en veritables dificultats, va perdre entre 130 i 150 aparells que ja no podia reposar. Ens trobem a Gandesa, front a l'edifici del Museu Històric de la Batalla de l'Ebre. Com veuran vostès aquí, recorriu aquí molta gent perquè és, a part de que és un museu, és un centre d'estudi dedicat a la gran batalla que va haver aquí en aquest sector. Aquí ens trobem en el museu ubicat aquí en Gandesa. A la meva dreta tinc el president. M'agradaria que ens donera una mica d'explicació d'esta meravella que vostè ha recopilat a través del temps. És una cosa que li hem de donar les gràcies a aquest senyor i a tots els que componen tot aquest armament, perquè és un testigo latent per no oblidar-lo mai en la vida. Què ens pot dir vostè de tot el que vostè ha lluitat per replegar tot aquest material? Per replegar tot aquest material s'ha de lluitar molts anys, t'ha d'agradar molt, perquè és una cosa que hi havia molt perill, i després, mira, anant tot el que anaves trobant, ho anaves guardant, i a base de temps i anys, te trobes que tens una cosa que dius, sí, no em pensava que en tenia tanta. Sí, perquè ara potser fa 4 o 5 anys que nosaltres ens hem establert, però ens està tot prohibit això, no ho podies tindre. Ho havies de tindre amagat i, bueno, en secret, com aquell que es diu. El valor d'esta persona, d'este senyor, del president, senyores, vull que el comprenguen. Aquestes armes, aquestes municions, totes tenen la seva espoleta. Aquella persona que té una mica d'idea del que és un projectil s'ha d'anar en compte que allà dalt està la mort.
Allà dalt en un descuit que tingues pots volar en pedaços. Ell se la juga a la vida, que no oblido ningú que s'ha jugat la vida per tindre este material aquí. Va ser molt valent vostè en sus momentos, Home, valent no, potser una mica atrevit. Atrevit una mica, valent, doncs mira, com tothom, una mica atrevit, i després, clar, la passió que tenies, que t'agradava molt, ho anaves compaginant i posant una mica de precaució. Perquè si no en tens, després si vas una mica a tontes i a loques, després te passa el que pot passar. També em podia passar a mi, doncs he tingut una mica de sort. Però jo coneixo gent que ja ha treballat molts anys i tampoc no els ha passat res. Ara has de tindre una mica de respecte, que et facin por i que no sigues molt atrevit. Com és això? Això és un 260 per 95 dalt. 260 de diàmetre per 95 dalt. Aquesta bateria estava ubicada aquí en Gandesa en el moment de la batalla? No, me sembla que no, s'han dit moltes versions, però me sembla que diuen molts, quasi tots, que estava a Bot, a la via del tren. Perquè era una cosa, doncs, clar, era molt pesada i hi havia d'haver uns terminals per pujar, hi havia ascensors i era molt pesat. I he sentit dir a molta gent que estava bé allí, que tiraven d'allí, sí. De Bot tiraven aquí baix? De Bot tiraven aquí als gironesos que es diu, entre Gandesa i Corbera, que era la primera línia també que van estar els republicans, allí tenien el primer hospital de cura, i allí vaig trobar este, que allí tiraven bastant, i després ja tiraven per aquell serra allà, avall, fins a arribar a Camposines, sí. Aquí en terra veiem una metralladora nacional russa, no? Sí, és una Maxim russa, que és una màquina que va estar molt valorada quan la batalla, perquè anava molt bé, era fiel, i clar, després allà dalt tenien una mica de problema, perquè com això anava refrigerat per aigua, d'aigua allí en aquells temps no n'hi havia gaire. I era la calor? I era la calor, jo he sentit moltes anècdotes de gent que ha estat, que diu que orinaven dins, perquè això, clar, quan tires d'ultracintes, doncs bull, perquè hi ha cintes que són de 250 tiros, i 250 tiros, doncs això s'ho passa en 3 minuts o 4. I el cas d'ara, esta metralladora que tenim aquí a l'esquerra, esta no refrigera, i esta és que passava? És que s'ha calentat més. No, esta també, sí, també té refrigeració, però tampoc igual. Totes només s'acalentaven molt. Després estava la Hawkins, que aquella ja portava canos de recanvi, que també era una arma molt bonica, jo els he vist al Museu de Montjuïc, és una màquina molt bonica, però també, clar, s'acalentaven, canviaven el canó i tots tenien problemes, perquè era un temps molt fort, que van tirar bastantes, i aquestes eren una mica més perilloses que les alemanes. Les alemanes eren de pólvora negra i aquestes són de trelita, que es diu. La pólvora negra, a base de tants anys, està molt podrida, deteriorada i no activa, està tot podrit. Però esta sí, quan peta en foc o la desactiva la Guàrdia Civil, peguen uns pets que, ui, mare, el garrifet. També la va trobar vostè per aquí dalt, per estos montes? Sí, els projectils igual. I gent que la meva llaura i t'hi diuen, mira, allí m'ha sortit un projectil i ves i pren-lo, i sí. Ara estem aquí a la secció de morters, veiem morters de diversos tamanys, o sigui, de diversos morteros, o sigui, projectils de totes les classes que hi ha aquí, que hi havia en la batalla. Este que veiem aquí, que és més llarg que els altres? Bueno, este és un 81, és també nacional, és igual que els altres normals, però portaven un acoblament de tubo que el feia més potent i més perillós i més mortífero. Sí. Estos d'aquí davant són valeros del 50, 51, i els del 80. Com vostè trobava estos morteros, com a natural, els trobava vostè perquè no havien explotat en la seva espoleta, i, a veure, aquí se veu a la part de baix, se veuen... Vostè sabia que aquí podia ser l'espoleta aquesta o podia ser l'altra? Vostè ho sabia? No, sí, home, clar, jo ho sabia perquè poc o molt m'ho havien ensenyat, m'ho havien dit, i l'espoleta era la punta de dalt, clar, la que pegava en terra.
En la secció de granades, perquè aquí hi ha granades, vamos, de totes les nacions i tota classe de tamanys i figura, perquè aquí està la bomba de fum, la granada de pinya, la de palo. Aquí hi ha diverses nacionalitats, no? Sí, aquí quasi pràcticament hi estan totes. Hi ha alemanes, n'hi ha de franceses, n'hi ha italianes, n'hi ha d'americanes i n'hi ha pràcticament de tots els països. Els ferrers dels pobles, perquè on vaig trobar aquí baix a Xerta, entre Xerta i Pauls, ne vaig trobar unes quantes que estaven fetes pràcticament un tros de tubo, un passador que era un tornilló com els dels carros d'abans, una tapa damunt i un tros de metge. Sí, eren artesanals, se les feien ells. Sí, i oi, se'n va trobar aquí baix, va ser, no sé si va ser perquè va ser que baixaven de dalt de l'Aragó o portaven o d'on ho van treure, però pràcticament era tot el material molt raro. Sí, bueno, també està l'italià, està el Malincher, l'espanyol, el Berthier, el Mausiunagan. Este és el famós Mauser. Este és el famós, bueno, no, este és el mosquetó, el Mauser, el fusell. Que és este que tenim nosaltres aquí a l'esquena, que és este d'aquí. Sí, i este és l'altre. Sonava molt bé, era diferent del rus, que el rus se veu que a cap de 4 tiros que tiraven ja els hi cremaven les mans. Sí, és que el rus tinc entès que se'ls encasquillava molt. I després va ser que, claro, era molt pesat, era molt llarg, la gent era molt jove i pràcticament no li tocava en terra. Sí. Estos fusils també són arreplegats aquí en el monte que van haver la contienda? Sí, quasi tots. N'hi ha aquí que estan restaurats, però pràcticament ho són, sí. Després aquí de fusells estaven el que la gent els trencava i els ficava a la xatarra perquè els volia. És que després van fer uns bandos que el que tenia armes i coses d'estes que els entregués, si no seria sancionat o castigat. Jo els he de dir que això està obert tots els dies festius, els dissabtes pel dematí, tot el dia també, de matí de les 10 fins a les 2 de la tarda, per la tarda de les 5 fins a les 7, i els dies festius només ho fem de matí, de 10 del matí a 2 de la tarda. Després també fem viatges guiats, que van ser guia, que per cert hi ha bastant d'èxit, ve gent que vol visitar els llocs més emblemàtics de la batalla, per exemple el 705, Quatre Camins, el Pic de la Mort, i vamos, és l'horari que tenim nosaltres i esperem complir-lo. Enrere quedaven 116 dies de lluita, moltes tones de material bèl·lic, pobles desbastats, però sobretot
100.000 homes morts, d'un i altre exèrcit. Encara avui reposen mal enterrats entre unes terres que a la majoria els hi era estranyes i que segurament, si poguessin, es farien arribar un missatge de pau, pietat i perdó.